Head for the next town running, 'cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And 1,000 times I've seen this road, 1,000 times. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I like standing still, but that's just a wishful plan. Ask me where I come from, I'll say a different land. But I've got memories and travel like gypsies in the night. I count gates and numbers, then play the guessing game. Has de sortir d'aquí. Ja. No confiïs en els metges. Et volen posseir. Busca ajuda i escapa d'aquí l'abans possible. Escapa. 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 Hola. Noies, les veus m'han dit que hem d'escapar d'aquí. Ja. ¿En serio? ¡Qué guay! Què dius, Quilla? I què més t'han dit les veus? Hijos de puta! M'han dit que els psiquiatres ens volen posseir. Tinc una idea. Sarai, porta'm una llimona. Què faràs? Ya lo veréis. Solamente hacerme caso y todo saldrá bien. ¡Uy! ¡Es la hora del té! Mira, noia, ja és l'hora. Anem sortint. ¿Qué crees, fill de puta? ¿Qué crees? Ei, Riqui! Ja t'he dit que no t'escapis. Epa, al final has vingut. Esclar que sí, era el que posava al quadre. Què passa? És que necessito la teva ajuda. Necessito escapar d'aquí. M'estic tornant més boja del que estava quan vaig entrar i no. Jo no puc deixar sortir sense el consentiment dels psiquiatres. M'ho estàs dient de veritat? Tio, serà la teva cosina, home, no m'ajudaràs? Sisplau. Està bé, mira, he portat un mapa. Demà, cap al vespre, no hi haurà cap vigilant per la sortida del darrere, però aneu amb compte i amb silenci. D'acord, doncs sortirem per la porta del darrere? Sí. Vale, quedem aquí a l'hora de dinar. Vale, aquí estaré. Muchas gracias, primo, de verdad. Pero es que necesito una última cosa. ¿Por qué? Necesito ropa para mí y para las chicas, para poder escapar de aquí sin que nadie nos vea y poder pasar desapercibidas. ¿Me la podrás conseguir tú? Sí, te la deixaré res a les 5. Vale, muchas gracias, de verdad, primo, me tengo que ir. Adiós. És que no ho entenc. Per què em va deixar? És que et juro que el vaig... Va, Estela, supera-ho ja. Bueno, nois, a que no sabeu què? Què? Què és? 4 persones d'aquests psiquiatres es volen escapar. Tots bojos! Però no veuen que els deixen parlant en res? Però si estan a tot arreu. Aquests no duraran ni 2 segons. Com m'agradaria gravar-ho. Ja veus? Ai, us juro. El plat a la mà, que aquests passen la nit aquí un altre cop. Però sabeu què és el pitjor? Que són un perill per a la societat, i sobretot per ells mateixos, és que no ho entenc. Vinga, nois, hora de les pastilles.
pastilles, va. Però si jo estic de puta mare. És que allí us les preneu. Sandra, que no saps què? L'altre grup es vol escapar. Que sí, que us juguem, que s'escaparan. Que el Martí ho ha escoltat. Nois, vosaltres no esteu bé del cap. Preneu-vos les pastilletges que en teniu al cap com un bombó. Que t'ho juro que el Rico ho ha vist. Però qui és el Riqui? Bueno, és igual, preneu-vos ja les pastilles.